Hola, què tal? I benvinguts a aquest comentari. Els likes parlen de l'Evangeli. Avui tenim un Evangeli molt interessant i podríem dir que la frase clau és el que jo vull és amor i no sacrificis. És el que ens demana Jesús, és el seu gran missatge. I fixem-nos que diu que Jesús anava per uns sembrats en dissabte, els seus deixebles tenien gana i es posaren a arrencar espigues i a menjar-se-les. Quan els fariseus ho veieren van dir a Jesús: mira, els teus deixebles fan allò que no és permès de fer en dissabte. I Jesús els respon: no heu llegit què va fer David quan van tenir gana ell i els que anaven amb ell? Com va entrar al temple de Déu i va menjar els pans d'ofrena, que no podien menjar ni ell ni els que l'acompanyaven, sinó únicament els sacerdots? I no heu llegit en la llei que els sacerdots en el temple violen el repòs del dissabte i no en són culpables? Doncs jo us dic que aquí hi ha alguna cosa més gran que el temple. Si haguéssiu entès allò que vol dir el que jo vull és amor i no sacrificis, no hauríeu condemnat uns homes que no tenen culpa, perquè el fill de l'home és senyor del dissabte. És a dir, per sobre de la llei hi ha la persona, hi ha la misericòrdia, hi ha la comprensió de Déu als homes. La comprensió de Déu als homes. I hi han certes lleis que realment fan mal a les persones, perquè en aquest cas, per exemple, els deixebles tenien gana i perquè era dissabte i no estava permès de fer el que en teoria estava prohibit, s'haguessin hagut de passar gana. No, primer està la persona i per tant Jesús en aquest sentit posa ben clar aquest lema: amor i no sacrificis, fer les coses per amor més que no pas fer sacrificis. És aquest concepte tan positiu de l'amor, el manament de l'amor. Déu és amor, Déu estima i per tant què nosaltres podem fer per amor? No hem de fer sacrificis, hem de fer les coses per amor. Aquest és el gran missatge de misericòrdia que va lligat als evangelis que hem anat llegint aquests dies i comentant. Evangelis que diuen que qui vulgui ser deixeble de Jesús cal que prengui la seva creu, però que el jou és suau i la càrrega lleugera.